Ya estoy casi. Yo soy Josep. Sí, sí, yo soy David y este mal magazine. Sí. Perdoneu, pero es que la vida del chiquet es muy cansada. No sabeu la de cosas que hem de fer. Aquesta setmana al taller de tele hem après moltes coses. Sí, sí, però no sabeu lo que pesa la càmera. El micròfon. Buf, estic supercansat. Jusso, no et creixis tant, que avui ve la teva àvia. Bueno, sí, comencem a veure si em desperte. Una pregunta, Josep. Tu has pillat el tramvia o el metro aquests dies? Sí, l'altre dia el vaig agafar per anar a la casa. No t'ho puc dir. Vale. I no t'has adonat com t'he de res estrany? No, què ha passat? Els reporters i reporteres de Magazine tenen la resposta. En venir xerrem, xerrem... de la vaga de metro. Xalalala, xalalala. Des de fa mesos, els tramvies i metres de València estan en vaga. I avui, 29 de novembre, també. Això què és? Que són uns vagos? No, que s'estan queixant de que les coses estan molt mal. I la gent ho sap? Estem en Benitxarrem. Anem a preguntar. ¿Cuánto tiempo llevas esperando al tranvía? He de dir que l'he esperat durant 50 minuts, perquè avui és dia de vaga. Doncs sí, duré esperant uns 20 minuts o per ahí. Avui poquet, però l'altre dia de la vaga vaig estar més d'una hora. ¿Estás de acuerdo con los trabajadores del metro? Si és per a beneficiar-se ells de algo, pues sí, estic d'acord. És que els entenc. Estan fent-los un expedient de regulació, que vol dir que es tiren al carrer, i jo els entenc tant, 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 que em dóna igual esperar-me, perquè crec que és just. Doncs per una part sí, però per l'altra no, perquè estan afectant els usuaris del metro que nosaltres no tenim res que veure amb la seva vaga. Creus que la situació va millorar? Jo crec que la situació millorarà en el moment que nosaltres ens creiem que pot millorar. Què te pareix? A mi bé, i a tu? A mi també. Crec que ja tenim suficient informació. Espero que la situació millore. Fins aquí el Benitxarrem de avui. Adeu! Què és el ball del Gamma Style? ¿El Gamma Style? Háblame claro, che! El Gamma Style. Es que me está haciendo cosas difíciles. ¿Cómo? Eso no tengo ni idea. Ah, bueno, sí, lo del coreano. El baile del caballo. ¿Es un tipo de baile? Ah, no, a mí me gusta el camarón y esa jeruja. Los chichos, canelita, el barrio. Bueno, eso no. Soy muy tonta para esto. Me imagino que será muy movidito. Ah, no, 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 a mí dame los tangos y los coleros, pero no. Open Gangnam Style. Open Gangnam Style. Per a presentar Mix Maglet tenim una convidada especial. Que entre la meva àvia! Hola, bona tarda. Bon dia, Maria. Benvinguda al magazín. Ens han dit que vostè controla de poesia. Pues sí, m'agrada molt la poesia. I a més, a l'Associació de Veïns i de Veïnes de Benit Maglet, estem molt aficionats. Sempre fem un encontre de poesia que poden participar tota la gent. Grans i petits, els que vulguin, sempre i quan els agradi la poesia. Jo creia que la poesia era sols per enamorats. Pues no, la poesia hi ha de tot, de plantes, de natura, de problemes socials i d'amor també, de vida, del que vulgueu. I ens pots llegir una dels teus poemes? Amb molt de gust. Aquest el vaig fer per la meva neta. La meva neta, que es diu Ona, hi va complir 18 anys. Que és la meva cosina. Que és la teva cosina. I diu, Ona, ja té 18 anys aquella nina riallera i dolça que sempre estava saltant i ballant. Et van posar nom d'onada
i l'aigua sempre ha sigut el teu amor. Al teu costat s'esveix la tristesa. La teva alegria és contagiosa, no canvies mai. El món t'espera perquè s'acompleixin tots els teus somnis. És el que et desitja amb tot l'amor la iaia Maria. A mi m'ha agradat molt. Ha sigut molt bonica. Gràcies per vindre. Pots tornar quan vulguis. Jo també m'ha agradat molt. Trobo que és molt bonic que vosaltres us dediqueu i que us intereseu per la poesia. Teniu tota la vida per fer-ne i espero que comenceu aviat. Ara que ja sé que la poesia és per a tots, em donen ganes de crear. Què dius? Ara, tan pronto ja, tan de repent vols ser poeta? No me sentiré amb alegria i bondat que donen passe a la publicitat. Mamá, no encuentro nada para Claudia. ¿Has buscado en la web de lo mejor de Benimaclet? ¿No habéis entrado en lo mejor de Benimaclet? ¡Sí! En la web de lo mejor de Benimaclet podéis encontrar todos los comercios que tienen todo aquello que estáis buscando. Mira, ¿no estabais buscando esto para Claudia? ¡Sí! ¿Qué? ¿Vosotros también habéis venido a través de lo mejor de Benimaclet.com? ¡Sí! ¡Estabas en internet! Claro, es que hoy en día si un comercio no sabe en internet, es como si no existiera. Venga, va, venid que os arregle esos pelos. ¡Ay! Que no me había comentado que la meva amiga María estaba así. No, era una... Pero tú no venías a presentarla en nuestra sección. ¡Ay! Tranquil, ¿eh? Y pentinat, ¿eh? Y pentinat, por favor, ¿eh? ¿Eh? Ay, yo recuerdo cuando era chove. No n'hi havia magasin, però n'hi havia altres coses. Voleu veure el Benimaclet antic? Sí. El teniu així, i la web www.46020.org. Recordeu i descobriu. Clar que sí. Ja ho passarem bé. Xalalala, xalalala. Benimaclet, que bonic és Benimaclet. Deixa ja les rimes, que tenim que connectar amb la gent de Simaclet. És de veres? Ja esteu per ahí? Benvinguts al CIM. Així darrere tenim a la banda municipal. Mireu quin espectacle. Xalalala, xalalala. Estem així amb Rafa, una persona que participa en la banda municipal. Quin instrument toques tu, Rafa? El saxofó. A ti t'agrada tocar en la banda municipal? Sí, és una cosa molt divertida i és una manera de desconnectar de lo que és la rutina, d'anar a classes fora d'ací i dels exàmens i de totes les coses que tenim ara els joves. Falta percusión ahí. ¿Qué instrumento tocas? El oboe. ¿Cuántos conciertos hacéis más o menos? Pues 5 o 6 al año más o menos. Bueno, parecen muy concentrados. Vamos a dejarles ensayando. ¡Hasta la próxima! Thank you.
Yo ya me he despertado. Ahora voy a ver más. Ya ves, ya. Continuaré informándoos de todo lo que os interese del barrio. Podéis probarnos a la nuestra web www.magazine.com o buscarnos por Twenty, Facebook, Twitter, YouTube, per la plaza, per el carrer Murta, per la parada del tranvía, per l'escola de música, per sim, per sorts. Ens farem veure per Benimaclet. Visca el magazine! Visca! Toma 10 minutos. Ya. Toma 3, Claudia, hace Macler. ¿Pero por qué Claudia? Por tu os habéis hecho Twitter. Seis molones. Toma, Claudia. ¿Pero por qué? Espera, cambia el programa. Yo ya me despego. En la Tancament programa, toma 254.